Bona nit i benvinguts a una nova edició del Només Esport. Presenta Joan Sàrria. Avui, com podeu comprovar, el programa ja no és només esport, sinó que és no més esport, perquè no parlem d'esport, sinó que ho fem ara de música. 3 candidats ripollesos han estat seleccionats per representar la nostra comarca en el Festival d'Eurovisió. Ells són el cantant de Virus, David Costa. Soledad o luna por la noche en un barco o si no en mi coche ni si fuéramos a otro planeta. Hey, Tito, ¿qué pasa? ¿Llevas un polvo? ¿Un bolo? Vale, Tito. No dejaría de pensar que estás aquí, no volvería a tratar de huir, intentando... L'altre candidat és el cantautor de Ripoll, Jaume Guàrdia. Por el lado más bestia de la vida, ¿dónde están las chicas de las canciones? ¿Dónde batallas perdudes? Jaume! Perdudes! Puja, que refreda la botifarra! Ara vinc, mare! Ara vinc, mare! Ara! Vinc, mare! Mare! Ara vinc! Ara vinc, mare! Ara vinc, mare! I per últim tenim l'historiador i arxiver ripollès, el senyor Agustí Dalmau. Gusseja, gusseja. El chingui-chingui mola mogollón. Lo bailan en la China y también en Ripoll. De la chingui-chingui a una ripollesa. En la font del Tòtil de la Ponetiesa. Lo baila la Jordà, lo baila el Morell, lo baila Enric Pérez en la Sala de Graells. Lo baila les monjas al Tomarreguer. Lo baila el Salesian a l'Ajuntament. I a Ripoll ho veiem així. 1. El Monasterio. 2. Mossèn Verdaguer. 3. Sant Miquel la Roqueta. 4. L'Escriptòrium. Va el xiqui-xiqui, per festa major fotràs un quiqui. Ara és el moment de que l'audiència del Ripollès decideixi qui és el seu candidat preferit. Per salvar, doncs, a David Costa de Virus, envieu un missatge amb les paraules Costa, molt ser tan guapo, al 7787. Si en el cas de que Jaume Guàrdia sigui el teu preferit, envia Jaume Guàrdia a la guitarra a la funda, si us plau, al 7787. En el cas de que l'arxiver historiador Agustí Dalmau sigui el teu preferit, pots enviar a Ripoll, estic molt Agustín, al 7787. Aquí baix a la pantalla us surt escrit. I al finalitzar aquesta ballada tindrem el guanyador, els resultats. No sé si seré jo perquè potser m'estic fent unes birres. I bé, en esports, el Futbol Club Ripoll es van presentar... Què passa?